Javari, jo tinc una pregunta. Um, tot el que acabem de parlar, tot el que ja hem vist, el que ha vist tothom de Javari, Mm. pot ser, ja no només en el Barça, sinó també a Europa, pot ser Javari Parker encara més determinant? Pot tenir encara més impacte? O quin és el seu sostre? O estem a prop del seu sostre i sí, tindrà pics de partits de 20 llargs punts, però no veurem res més, diguem-ne, dos esgraons més amunt? Eh, jo crec que una lectura una mica simplista, si vols, perquè sigui més determinant, l'equip ha de girar al seu voltant. És a dir, té talent per ser-ho, sí, segurament, però la manera com es juga a Europa, l'única manera que Jabari Parker sigui més determinant seria traslladant-ho de l'exterior a l'interior, una mena de Mike James. És a dir, que Ja, tot girés al seu voltant i que no tinguessis al costat un tio que es diu Jan Vesely, que és el millor pivot d'Europa, un altre que es diu Villar Gómez, que quan surt necessita pilota, un altre que és la Provítola, que quan tal necessita pilota. O sigui, i que jo crec que... tampoc és la idea d'entendre el bàsquet de Grimau. Correcte, correcte, correcte. Llavors, el següent sostre competitiu de Jauri el podríem veure si el trobéssim en un equip en què tothom jugués per ell. Llavors diries, vale, a veure aquest tio a on pot arribar. De la manera com juga el Barça, sí, segur que pot millorar algunes coses i que en alguns partits pot ser més determinant, però bueno, a nivell d'estadístiques per ser FIBA no està Està, malament el que està està fent. molt bé, està Per molt bé. tant, jo crec que seria aquesta I a més, ja per anar acabant de Javari, dóna la sensació que no hi ha que ho fa fàcil, o sigui, no que ho fa fàcil, sinó que li és fàcil arribar a prop del cèrcol i finalitzar i fer els moviments, que molt bon joc de peus, sinó que amb quasi res, no necessita res, mi. només tenir la pilota per impactar. Però això és NBA. Ja, Clar, sí, sí, sí. això és, Sí, és sí, sí. arribo, pum, me la pico. Però clar, és Arribo, una pum. cosa que el Barça pues, té l'Apro, Sí, bueno, Billy més interiorment, Brizuela quan està, però poc més. clar, però perquè és l'individualisme que té NBA dels jocs dels 1 contra 1. Però és que Vull el dir, bo és que ha encaixat perfecte sí, amb la idea de sí, Grimau i el bàsquet sí. FIBA. És I mira que al increïble. principi Li... pensava, uah, tio, és que Anava està... una mica perdudet. Oh, és que és normal. Sí, Vull sí, dir, no, és no, que a clar, clar, vegades... sí, sí. Jo soc el primer que ho dic, que tenim massa pressa, tio, i que calma, Ja, ja. que s'ha de, la cosa ha de fluir, ha de rodar. I això, el Roger era el primer que ho deia, el Grimau era el primer que ho deia. Llavors, bueno, jo crec que a mi m'està... No sé, és una temporada, jo crec que bueno, passi el que passi, no. Si la cosa segueix per aquest camí, la gent tindrà un molt bon record de Jabari Parker, també pel que dius tu, per la seva actitud, que és molt... Jo crec que Mm. a l'afició li agrada molt. I mira, ja per anar acabant, una pregunta de Grimau i una pregunta